per mi, és l'última perquè... No, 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 pressió. Però... Estic al·lucinant perquè en les tres ha ressonat el que jo diré. I hi ha cadascú que ho descobreixi per si mateix. Jo aquest matí, quan m'he presentat, he dit que era entrenador. Aleshores, bueno, ara no us parlaré com a entrenador, us parlaré com des d'un altre lloc, perquè jo per d'entrenador soc escriptor. Que no vol dir publicador, és una altra cosa. Soc escriptor... Per què us parlo des d'aquí? Perquè... Home, entrenador potser fa 8 anys que soc entrenador, o 7, que és relativament poc. Però com a... soc escriptor des dels 11 anys. I m'he sentit així sempre. Tot i que durant fases de la meva vida m'ho he negat a mi mateix, o per vergonya, bueno, pues, jo avui ho dic, deu ser la primera vegada que ho dic. I aleshores m'he de disculpar perquè les altres tres xarres són molt autobiogràfiques, tal com va demanar en Xavi. O no. O no. O fon. Gràcies. Les altres xarres pues, han sigut molt autobiogràfiques. La meva no ho serà aparentment, però clar, els escriptors som tramposos i mentiders per naturalesa. Aleshores, nosaltres no parlem ni escrivim mai, no, som nosaltres mateixos, però en veritat ho estem fent sempre. I així passarà ja, és una cosa que ja admeto ara. Aleshores, jo us vull explicar tres històries. No una, sinó tres històries. Reals. El títol de la xerrada és Imagineu un home que... I després veureu que falta mitja... Falta mig títol. Va. Aleshores, començo la primera història. Imagineu un home que assegut en un banc d'una plaça de qualsevol ciutat de la contrada, està esperant a una dona. I està assegut mentre passa una fulla seca per el terra, empenyada per la brisa. Aquest home es troba esperant-la. Cadascú aquí l'espera per ell o l'espera per vosaltres és diferent. L'espera per cadascú de nosaltres és diferent. La vida es conforma per moltes petites esperes. I a vegades hi ha el discurs contra l'espera, com que no hem d'esperar, hem de viure, hem d'anar fent, hem d'anar tirant cap endavant. És com un no descansar mai. Però és inevitable. No podem deixar d'esperar. Aleshores, aquest home es troba desesperat perquè no arriba la dona. Aquest home es troba avorrit o impacient, nerviós, o és capaç de viure no l'horitzontalitat de l'espera, sinó verticalment, i acceptar que està esperant. Com moltes altres vegades ha esperat ja, i moltes més seguirà esperant. Aquest home ho fa, viu, vertical. Arrela les seves... s'arrela en la terra. Però no és un anar cap a baix, només és un anar cap a dalt, perquè creix com un arbre. I les branques li toquen al cel. Imagineu ara un home que està en un bar i està abocat a la barra, és ben entrada la nit, i està esperant el setè whisky. Mentre observa alguna cosa a través del cul del got que acaba de buidar. Hi ha una mosca que està voltant, però ell no la sent. Ell només està esperant la següent cop. Per què l'està esperant?
Jo crec que tots som escriptors, o tots som poetes. Tots som poetes. Tots, d'alguna manera, poetitzem la vida. Però per què ho fem? Perquè hi ha alguna cosa de la vida que no podem suportar. Hi ha alguna cosa, algun dolor, algun fet, se'ns fa insuportable. No podem aguantar. Aleshores, l'alcohòlic beu per això. I d'alguna manera tots també ho fem. L'alcohòlic i el poeta fan la mateixa cosa. És mirar la realitat a través d'alguna cosa que el protegeix. El poeta poetitza, el bevedor beu. Però tots som alcohòlics de la vida. Tots bevem la vida. Ens emborratxem d'ella perquè no la podem sofrir. Aquest home, tot i així, és un heroi. Així com l'altre està esperant i aguanta i suporta una espera que us pot semblar banal, us pot semblar vulgar, qualsevol, és una situació molt, molt normal, que ens pot passar qualsevol. Potser aquesta ja no tant, però us he dit, les tres històries són verídiques. Aquest home beu per suportar. I és un heroi perquè ho està fent, està visquent tot i que no ho pugui suportar viure. Un altre ja s'hauria tirat per la finestra. Ara imagineu un home en una platja. Està assegut darrere d'una roca protegint-se. Al seu voltant cauen bales, bombes, hi ha tot de... hi ha un gran caos al seu voltant. Aquest home està esperant també. Aquest home s'acaba de tocar a l'esquena i la té tota ensangonada perquè li ha petat una bomba a prop i la metralla l'ha ferit. Hi ha un falciot que vola per dalt la platja. Aquest home està esperant o bé el metge que vingui i el salvi o la pròpia mort. Ja no, ja, allò insuportable se li ha fet tan insuportable que hi ha un punt de ruptura. I ara és o ve aquell, però que vingui algú. O que vingui la senyora amb la caputxa i la guadanya, o que vingui el metge i... Però, de la mateixa manera que el primer home no desesperava i el segon home no es tirava per la finestra, sinó que tots dos suportaven allò insuportable d'aquell moment, ell no desespera. No desespera. Està a punt de morir, però no desespera. I el que fa és oblidar. Oblidar. O sigui, un pot atacar el dolor, mirar el dolor a la cara i oblidar. I oblidar. Però oblidar el dolor no el pots oblidar. T'està fent mal, tens la metralla enganxada a l'esquena. Oblides, però oblides el demà, oblides l'ahir. Perquè el que et fa dolor no és l'esquena. El que li fa dolor és que va tenir un passat que voldria repetir, o un passat en el que no va fer el que hagués volgut fer, o que hi ha un futur que no podria fer, que no podria complir, que no podria arribar. Això és el que li fa mal. Això i no una altra cosa, és l'insuportable de la vida. Que hi ha coses que no van fer i hi ha coses que no farem. I aleshores, en aquest cas, el soldadet, això és el que el mata. Però ell no desespera perquè s'oblida.
viu el moment. S'oblida d'ahir, s'oblida de demà, viu l'ara. I què és el que el fa viure? Què és el que fa sobreviure i esperar el metge o esperar l'amor? El desig. El desig. Desig de què? Ara, una societat jo crec que es medeix per la qualitat dels seus desitjos. Si una societat és, desitja coses molt banals com tenir un cos 10 o tenir més diners, per mi aquesta societat està devaluada. Una societat en la qual els desitjos no són negats, no se senta vergonya, ni es filtren segons categories convencionals, socials, no. Jo vull això, jo ho afirmo, jo ho faig. El primer home, no sé si l'heu jutjat, quina tonteria. Clar que no ha de desesperar. Ei, però tots hem desesperat alguna vegada esperant el metro o el tren. Per què no la persona que estimem? Potser no l'hem esperat físicament, però hem desesperat esperant-la d'altra forma. Potser no hem anat a emborratxar-nos cada nit, però hem desitjat que alguna cosa desaparegués i que tinguéssim la força per aguantar-ho. Doncs aquesta força ja la tenim. És el desig. Tots desitgem alguna cosa. I hem d'atrevir-nos a desitjar. Hem d'atrevir-nos a desitjar. No desitjar, a vegades desitjo coses molt grosses, però, o coses irreals. Aleshores, imagineu un home que desitja ser un pell roja. Aquest és el títol. Un pell roja. Imagineu que voleu ser un pell roja que cavalga pel desert i mentre es cavalga tot va desapareixent mica a mica. El propi desert, el cel, els núvols, el cavall, i només queda l'indi que cavalga, cavalga, cavalga. Ha oblidat el que hi ha davant, el que hi ha darrere, el que hi ha enmig. Està viu vertical, està enfonsant les arrels a la sorra, s'està elevant cap a dalt i està suportant el dolor. El desig ens fa mirar la vida a la cara, mirar la vida als ulls, de mirar la vida als ulls. Us he enganyat, no són tres històries, perquè tot el que té, totes les històries tenen un començament i un final. Això no té final, perquè no té començament. Són instants, són moments. Els tres viuen l'instant. El soldadet, el bevedor i l'home que espera a la dona. Però hi ha un cinquè moment. El quart era l'home que desitja ser pell roja. El cinquè moment és quan la dona arriba i tota més... No, ha arribat corrent, però no està vermella per la carrera, sinó per la vergonya. I li demana perdó, i es disculpa. I l'home la mira, somrient, i li diu dos coses. La primera és que no hi ha res a perdonar, només es pot perdonar lo imperdonable. I la segona és que no t'estava esperant. I li explica les tres històries, com jo us les he explicat a vosaltres. Aleshores la dona li respon: ara me n'adono que mentre m'esperaves, m'estaves desitjant. I que no eres tu el que m'esperava, sinó que era jo la que t'esperava tu. Ja està. Molt bé. Bueno, quins talents, no?